Heu de fer un documental que porta per títol, com era? En aquesta casa es compleixen les lleis de la termodinàmica. En aquesta casa es compleixen les lleis de la termodinàmica. Tu també me'n recordava, eh? I tindreu aquesta apuntadora que us ajudarà. Quan no sapigueu què dir en aquesta impro, la mireu i ella us dirà el que heu de fer. Un exemple. Ai, no sé si entrar aquí o anar a... Ja. Què he dit? Has de cridar ben fort, eh? No sé si pujar a l'escala o baixar a... Al sòtano. Al sòtano. El que digui ella és el que heu de dir vosaltres. Al sòtano, encara que ho dic malament, eh? Al sòtano. Al sòtano. Ella és l'apuntadora, ho fas molt bé. Tu, pam, eh? Bé, i això comença ja. Són 3 minuts. En 3, 2, 1... Impro! Atenció, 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 Estep. En una casa on passen coses molt estranyes. Estem aquí, a Vilanova de Vallfogona, i atenció perquè coneixerem algú molt especial, algú que sembla que pateix en el seu cos... Coses estranyes. Té... Histèria. Té histèria. Som-hi, som-hi. Seguiu-me, som-hi. Ella... Ella és la Dalla, veïna de Vallfogona, i com podeu veure, en aquesta casa s'estan complint les lleis de la termodinàmica. Fa molta calor. Laia, podries dir exactament com va començar tot això? Fa 3 anys el meu pare va posar les lleis a casa i estan fent efecte. Estan fent molt d'efecte. Laia, diuen que la primera persona que va patir aquestes lleis de la termodinàmica va ser... Un pagès. Va ser un pagès. És cert que aquell home va fotre un pet com una gla? Sí, jo estic molt preocupada perquè pot ser que em passi el mateix i... Exploti. Exploti! Se n'ha d'anar perquè tinc l'atac, ara. Bé, bé, ara mateix està entrant un equip de laboratori, algú que sembla que tingui cura per la Laia. Si veniu amb mi, veureu que ara tenim en quarantena, tenim a... No ho puc ni dir, no ho puc ni dir, però segurament tots aquí a Vilafogona el coneixereu, eh? Es tracta... Vull dir-ho, però no em surten. Seguiu-me, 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 sisplau. Veïna de Vallfogona, anglesa. It's an hour and a half to Vallfogona. Quan vaig arribar a Vallfogona... I'm so red and red, it's not a tender. Una de les coses que més gràcia em va fer... It's more candy than it's an average. Va ser la història del pagès que explotava. Sure. And the roaring, and the fight to the path, the this, the power, and the proving, and the... Era com la mascleta valenciana. And so, every candle. Sinó que... All straight, all straight. Tot recte, tira tot recte, m'han dit. Si vols que Vallfogona no es compleixin les lleis de la termodinàmica, tira tot recte i passa-te'l de llarg, d'acord? And I'm sorry, and a riot's an in, and now's a rain. Això m'agrada molt. Ja ha costat, eh? Sí, m'ha costat. Gràcies.